Fa setmanes, la pilota va deixar de botar i rodar pels trinquets. La lliga es va parar. Des de casa us donem les gràcies a tots aquells que treballeu per cuidar-nos, per garantir la nostra salut i el nostre benestar. Avui queda un dia menys. Cada vegada està més a prop l'hora. L'hora de reprendre la normalitat, de tornar a ser el que érem. L'hora d'abraçar a la família i retrobar-nos amb els amics. L'hora de tornar als trinquets, gaudir amb la pilota i lluitar per la lliga. I per tot això et done ànims. Eixe camí el farem junts. Tornarem!